Bon dia a totes i a tots. Aquí estem per parlar de la taxonomia, una de les peces claus del model d'atenció ciutadana, per tenir un model comú per classificar les consultes. Avui descobrirem la taxonomia unificada, que ens permet classificar de manera coherent les consultes que rebem a través de tots els canals d'atenció ciutadana. L'Esther León i la Laia Gómez ens explicaran com funciona aquesta taxonomia, el sistema de governança que hem aplicat per gestionar-la i com ens ajuda a entendre millor la ciutadania, millorar els serveis públics i anticipar les necessitats. Sense més, dono la paraula a l'Esther León. Doncs bon dia a tothom. Primer de tot, comparteixo la presentació que farem servir. Aviseu, ja es veu, no? Molt bé. Doncs abans de donar pas a la Laia, que us explicarà en què consisteix la taxonomia unificada d'atenció i us explicarà també com l'hem definit, voldria donar una mica de context de què és aquesta, on s'emmarca aquesta taxonomia unificada d'atenció. Aquest projecte forma part d'un projecte més ampli que és, com deia l'Esther, és la transformació del propi model d'atenció. Fa un temps, impulsat sobretot per aquest context de transformació digital i també perquè hem escoltat tant els espais d'atenció com els diferents canals, les necessitats i les dificultats que té la ciutadania, doncs ens vam veure impulsats a fer aquest procés de transformació del model d'atenció. En aquest sentit, va néixer el que li diem el model d'atenció omniexperiencial, que el vam batejar com a MAX, i vam fer aquest exercici de definir quina era la visió i la missió i l'estratègia que hi ha darrere d'aquest model i vam veure que volíem evolucionar el model actual cap a aquest model MAX. Com és el model actual? El model actual, l'atenció és multicanal i està multicanal on els canals estan desconnectats i, per tant, amb una atenció no unificada en cada un dels canals i volíem transformar en una atenció omnicanal, unificada i que el pas entre canals fos molt més fluid. En el model actual s'atén una demanda concreta, en el model futur volem una atenció molt més personalitzada on puguem atendre la situació de vida del ciutadà i no tant el tràmit o la demanda concreta per la qual se'ns apropa. Per tant, passem d'un procediment d'atendre i donar resposta a un procediment administratiu a conèixer la situació de vida del ciutadà i donar resposta a aquesta situació. Passem de la resolució a l'oportunitat i de la gestió a l'experiència. Així com us deia, neix aquest model d'atenció omniexperiencial que hem pintat amb aquest mapa conceptual on ens queda, deixa d'estar el ciutadà davant de l'administració, davant del ciutadà, sinó que cohabiten en un espai que és aquest espai que li diem omniexperiencial, on es connecten a través d'intel·ligència humana i també ara recolzats per la intel·ligència artificial, es connecten les situacions de vida de la ciutadania, les persones, amb els serveis públics que els hi podem oferir. Aquest mapa conceptual, que molt ràpidament us explico, ens queda amb aquests blocs que veieu on tenim una atenció personalitzada, és aquesta atenció que fem a una persona en concret, l'atenció global, que seria tot l'ecosistema web, en tota l'atenció que fem de manera adreçant-nos al conjunt de la ciutadania, que es sustenta sobre 3 grans pilars, que és el repositori de coneixements, tota la informació de serveis que necessitem per poder fer aquesta atenció a la ciutadania, el repositori persona, que és tota la informació que tenim d'una persona en concret i que també ens ha d'ajudar a poder fer aquesta atenció personalitzada i totes les eines més de back-office, que és aquesta gestió de la tramitació. Tot això orquestrat per aquesta intel·ligència que us deia, intel·ligència artificial i també intel·ligència humana, persones, que orquestra i és qui connecta la ciutadania amb tots aquests serveis. I, com no, governats i amb una possibilitat d'analítica. Dins d'aquest model, el projecte que avui us expliquem, la taxonomia unificada, es centraria en el que seria aquesta atenció personalitzada acompanyada. I és aquí on neix la PAC, la Plataforma d'Atenció Ciutadana. És el producte que materialitza aquesta capacitat del nou model d'atenció ciutadana.
La PAC és més que una eina tecnològica, és tot el nucli operatiu que ens ha de permetre integrar tots els canals i poder oferir a la ciutadania aquesta atenció molt més personalitzada i proactiva. En el centre d'aquesta plataforma d'atenció ciutadana hi ha un CRM, és l'eina tecnològica clau en aquesta plataforma d'atenció ciutadana que centralitza totes les interaccions que tenim amb la ciutadania i, per tant, ens ha de permetre millorar l'experiència, tant a la ciutadania com al propi agents d'atenció, gràcies a poder fer aquesta anàlisi de dades, prendre decisions de manera molt més informada i gràcies a poder personalitzar l'atenció que estem oferint. D'acord? I és aquí on neix la taxonomia i ara dono pas ja a la Laia que us explicarà en què consisteix aquesta taxonomia. Bé, bon dia a tothom. Segueixo amb el fil de l'Ester. Com molt bé deia, al començar a impulsar la PAC, la plataforma d'atenció ciutadana i el CRM, doncs ja es va veure clarament la necessitat de tenir aquesta taxonomia comuna. Per què? Doncs perquè fins ara cada canal i servei d'atenció tenia la seva pròpia taxonomia. Tenia la seva manera de classificar les atencions amb una temàtica. El 012 tenia la seva, CQS la seva i Cita també. A més a més, Cita amb aquest plus que és el ciutadà qui escull la temàtica, juntament amb CQS. La qüestió és que fins que la PAC, que utilitza aquesta taxonomia unificada, no tinguem el que seria el projecte implementat a tots els canals, doncs es necessitava tenir aquesta taxonomia unificada. I així doncs es va treballar en aquest projecte per dissenyar aquesta taxonomia que respongués a la necessitat dels 3 canals i es va fer una feina conjunta, també amb la participació dels departaments, i finalment es va obtenir un màster de taxonomia on tenim totes les temàtiques. D'acord, com anava dient, bàsicament aquest projecte. Com anava dient, el projecte de la taxonomia unificada té diferents fases. La fase final serà una convivència en la qual tinguem la taxonomia aplicada a tots els canals, però mentrestant, mentre anem integrant els diferents canals de la PAC, doncs hi ha aquesta etapa de convivència. La convivència inicial, que és on estem ara, consta de 4 taxonomies actives. Per una banda, la unificada, que ja està a la PAC, però per altra banda, les dels canals que ja he mencionat. En una segona fase del projecte de la PAC integrarem la CQS i després, finalment, el servei telefònic, el 012. Per tant, bé, aquí ja destaquem que la taxonomia unificada és important però que també planteja un repte important que cal gestionar. A veure, Estel, gràcies. Doncs bé, com deia, un repte important que és gestionar la governança d'aquesta convivència. En tot cas, aquesta governança es centra en intentar tenir les taxonomies actuals dels canals, que ara mateix segueixen tenint una vida, segueixen sent gestionades, i també la taxonomia unificada. A veure si em torna un segon. S'ha tancat el PowerPoint. Perdoneu, coses del directe. Només? No és. D'acord, perdoneu. Seguint, l'objectiu principal és, si més no, la governança absoluta, i els objectius específics d'afrontar aquest repte han sigut definir el model i després també intentar que aquesta governança estigui al màxim automatitzada, amb un flux que permeti que tots els agents que han de participar en aquest procés que se'ls doni el màxim suport. Llavors, a més, ara ho veurem en la següent diapositiva,
també hem posat un objectiu específic que és el de millora contínua. És a dir, ara hem posat una solució, una governança, però esperem que cada cop millori i pugui ser més eficaç per tots els agents que intervenen. Aquí podem veure bàsicament l'enfocament metodològic que hem seguit per a aquesta gestió. Inicialment es van recollir les necessitats dels canals. Les peticions de les noves temàtiques es fan per part de diferents agents. Poden venir dels departaments, però també de detecció pròpia dels canals de la DGSEC. Llavors vam ajuntar tots els agents, fer detecció de necessitats i vam establir aquests rols. Seguidament vam poder definir el model i iniciar l'automatització de processos. Com deia, sempre tenint en ment la millora contínua. A partir d'aquí, avui, de fet, sortim amb la implementació d'aquesta governança i la següent fase i propers passes serà millorar contínuament aquest procediment. Bé, aquí hi ha un exemple d'aquest procés automatitzat de canvis. Per donar una mica de context, com he dit, estan convivint les taxonomies dels canals i la taxonomia unificada. Això vol dir que si hi ha una necessitat de temàtica en el formulari, en una CQS, o per posar el motiu d'una trucada telefònica, evidentment s'ha de seguir donant la necessitat de crear aquesta taxonomia en el canal concret, però també hem de trobar l'equivalència en aquesta taxonomia unificada, per després complir amb l'objectiu de poder comptar les atencions de la ciutadania amb el mateix idioma, amb el mateix llenguatge. Per tant, aquí en aquest procés automatitzat el que recollim són les sol·licituds, analitzem les sol·licituds, hi ha un criteri de taxonomia d'atenció unificada, s'accepta, en el millor dels casos, i també s'escull l'equivalència d'aquesta taxonomia unificada. Llavors, després es comunica la decisió i s'implementa el canvi. Per fer aquest procés automatitzat hem comptat amb diferents eines, com ara el Forms, per recollir les peticions, el List, per poder anar, analitzant i acceptant les sol·licituds pertinents de tots els agents que intervenen, l'Automate, que és el que ens permet automatitzar aquests processos quan jo accepto una sol·licitud, que s'enviï un correu electrònic de manera automàtica, i després, evidentment, l'Outlook, com ja he mencionat, i sempre amb el Teams com a eina de referència. Aquí podeu veure un exemple de conceptualització d'un d'aquests fluxos, d'acord? Aquesta app la tindreu disponible i ho podreu veure en més detall. Però, bàsicament, és una mica el camí que pot seguir una sol·licitud d'una nova temàtica, en aquest cas és un exemple de CQS, doncs tenim la necessitat de comptar o d'etiquetar una CQS perquè la respongui un grup de persones concretes, llavors donem d'alta aquesta necessitat amb una sol·licitud i aquí podeu veure una fase d'estudi i valoració d'aquesta sol·licitud amb totes les implicacions que tindrà crear aquest tema, generar equivalència i mantenir la coherència en la nova taxonomia unificada i, finalment, també la implementació. La fase d'implementació, evidentment, implica, a vegades, també fins i tot proveïdors i altres agents que hauran d'utilitzar aquest nou tema en les seves eines i els seus valors. Bé, aquí hi ha una mica més de detall d'aquestes eines, per si no les coneixeu. El Power Automate és l'ànima de l'automatització dels fluxos amb la resta d'eines que mencionem. Bé, aquí tenim una mica un calendari, com hem comentat, aquest estudi de les necessitats i d'aquest procés d'implementar la governança, s'ha intentat treballar tenint en compte tots els agents que intervindran i, com segurament molts de vosaltres a nivell de departaments ja sabeu, doncs ara s'ha fet una aturada necessària dels canvis dels diferents canals del 13 al 20 de novembre per avui reprendre novament tots aquests canvis ja amb el nou sistema de governança. Per tant, a partir d'avui ja rebreu tota la informació qui l'haureu de rebre i haureu de fer aquestes peticions de noves temàtiques, doncs un formulari amb les noves indicacions per demanar noves temàtiques i així activar aquesta governança per la taxonomia unificada.
D'acord, ja per anar acabant, com hem comentat, és molt important aquesta millora contínua, és molt important en la governança, avui amb aquest sistema que ja implementem, cobrim, evidentment, les necessitats bàsiques, però després ens volem també centrar en seguir optimitzant els processos, integrar, com he comentat, proveïdors en l'automatització i també això, anar intentant que pels canals i pels departaments aquesta fase de convivència, com he mencionat, fins que la PAC estigui implementada en tots els canals, sigui el més fàcil possible per a tothom. Per últim, aquí una diapositiva del que creiem que són els beneficis d'aquesta taxonomia, per no perdre de vista que el motiu principal sempre és intentar donar una qualitat en l'atenció de cara a la ciutadania, el fet de poder comptar realment per què s'adreça la ciutadania a nosaltres i comptar-ho amb el mateix llenguatge. Per tant, clarament els beneficis són aquesta homogeneïtzació de les temàtiques amb una classificació uniforme, com dèiem, la millora de l'anàlisi, què necessita la ciutadania i com millorar els serveis envers precisament aquesta anàlisi i prendre decisions adequades. També poder-nos coordinar entre tots els agents d'atenció. Al final, si tots els canals i, evidentment, departaments i agents parlem el mateix idioma, serà molt més fàcil treballar de manera coordinada. I, finalment, també creiem que això optimitzarà la formació dels agents. Aquest nou model que ha introduït l'Ester, al final, un dels seus punts forts és aquesta omniexperiència, que bàsicament és la omnicanalitat. Per poder tenir aquesta potencialitat de ser omnicanals, necessitem també agents que tinguin, al final, algun dia una potencialitat omnicanal. I la taxonomia és el que ens brindarà aquesta oportunitat i aquest canvi. I fins aquí. Molt bé, moltíssimes gràcies, Ester i Laia. Ara anem a les preguntes, perquè tenim alguna pregunta ja marcada. I la primera pregunta seria: el ciutadà veurà aquesta classificació temàtica en algun moment? Ens diu la Pilar. Doncs no. La taxonomia sempre diem que té una mirada que no té una mirada organitzativa perquè no respon a la pròpia organització, per tant, no té una mirada departamental, no està pensada per seguir l'estructura que tenim definida per departaments, però sí que té una mirada organitzativa perquè al final l'objectiu principal de la taxonomia és poder comptar les atencions i que l'organització decideixi què és el que vol comptar, què és el que té necessitat per comptar. Per tant, no està pensada perquè el ciutadà la vegi mai. En cap moment el ciutadà haurà d'escollir, com passa ara actualment amb la bústia de contacte, quina és la temàtica i on vol fer que arribi aquesta atenció. El ciutadà, actualment el model té en part delegat en el ciutadà que esculli quina és la temàtica de la seva consulta. Això ho separem del ciutadà. El ciutadà simplement farà la seva consulta i la taxonomia ens servirà per comptar el motiu d'aquestes atencions, però en cap moment té una mirada i no estarà oberta per la ciutadania. Molt bé. O sigui, un canvi de cara al ciutadà, que és molt important. Anem a la segona pregunta, que ens diu: l'ús de la taxonomia unificada només és analític o a nivell operatiu també té implicacions? Ens diu el Xico. És analític, principalment. A nivell operatiu, hi ha una operativa a partir de la qual els agents d'atenció hauran de classificar les atencions, d'acord? Sí que és veritat que ens ajuda també, sí que té una mirada operativa perquè ens ajudarà a poder definir els fluxos que utilitzarà l'agent informador a partir d'aquesta taxonomia. Ens ajuda a guiar el personal d'atenció en el propi procés de l'atenció. Ens serveix per això, perquè ens ajuda a identificar quin és el motiu i, per tant, quin és el flux que hem de seguir amb aquesta atenció en concreta. Per tant, sí, té aquesta vessant operativa i després té la vessant, sobretot, molt d'analítica, de poder comptar i prendre decisions a partir d'aquesta categorització de les atencions. Molt bé. I ara, per exemple, si ara necessitem donar d'alta un tema al 012, hem de tenir en compte aquesta nova taxonomia?
ens diu l'Anna. Doncs sí, realment sí. És a dir, com hem comentat, estem en una etapa de transició en la que els diferents canals seguiran amb la seva taxonomia fins a fins a implementar la PAC a tots els nivells, però en tot cas s'han establert uns criteris a nivell de taxonomia que també són útils i són necessaris tenir presents a l'hora de crear noves temàtiques. Per tant, aquí és molt important el treball que s'ha fet amb els canals i també amb els departaments, que s'ha treballat la taxonomia amb tots els agents per tenir sempre present aquesta taxonomia unificada. I tot i que ara mateix hi hagi convivència, sempre serà important a partir d'ara tenir aquesta cosmovisió de l'omnicanalitat i de que una consulta, en realitat, una temàtica, ha de ser igualment útil per un canal com per l'altre. Abans hem parlat a l'inici d'aquesta píndola de la millora de la qualitat del servei, després ho parlaven a la presentació i justament l'Anna ens pregunta com ajuda la taxonomia a millorar la qualitat del servei. Doncs jo crec que és una idea que hem anat repetint, tant la Laia com jo. Al final ens ha d'ajudar, per una banda, com deia ara, la taxonomia també ens ajuda a definir el flux d'atenció i a guiar la gent. Per tant, en aquesta vessant ens fa més àgils en el procés d'atenció. Per tant, aquí ens està aportant més qualitat a l'atenció i, per una altra banda, l'anàlisi que puguem fer amb una única mirada dels motius pels quals se'ns adreça la ciutadania ens ajudarà a prendre decisions a l'organització de manera molt més informada, basada en dades reals i en molts casos, i amb l'ajuda també de la plataforma d'atenció ciutadana, tindrem aquestes dades amb un únic llenguatge en tots els canals i, a més en temps real. Per tant, ens ajudarà molt a prendre decisions més encertades, entenem, i molt més informades. Molt bé. No sé si teniu alguna pregunta més que les podeu fer a través del xat corresponent, perquè ara de moment no hi ha més preguntes. És que s'han explicat molt bé, veritat, i ara, clar, tenim una estoneta més. Esperem un moment, que tenim una altra pregunta, un segon. Mira, ens pregunten en quins diferents canals d'atenció s'incorpora aquesta taxonomia. M'encanta aquesta pregunta de la Carla. Jo mateixa? Doncs s'incorpora en tots els canals d'atenció ciutadana. S'incorpora a mesura que anem implantant la plataforma d'atenció ciutadana als diferents canals, la plataforma ja treballa amb aquesta taxonomia unificada. Per tant, en atenció presencial, a les oficines integrades a partir del desembre, totes estan treballant amb aquesta plataforma d'atenció ciutadana i, per tant, ja ho tindrem implantat en el canal presencial, parcialment. Ens faltaran les oficines sectorials, que arribaran més endavant. En l'any 2026 incorporem el canal bústia de contacte, el canal de CQS, a la plataforma d'atenció ciutadana i, per tant, comença a operar també amb aquesta nova taxonomia. I finals del 2026, principi del 2027, incorporem el canal telefònic a la plataforma d'atenció ciutadana i, per tant, unifiquem també la taxonomia amb el canal telefònic i amb la resta de canals digitals, com l'atenció que es fa en xarxes socials, en els canals de missatgeria instantània i amb altres canals que estic segura que estan per arribar també. Sí, aquí una puntualització és la taxonomia de cita prèvia. És a dir, ara per ara, la taxonomia de cita prèvia, tot i que evidentment s'ha tingut en compte en el criteri de la taxonomia unificada, és una taxonomia amb la que tindrem una coexistència. Per què? Perquè ara mateix la taxonomia de cita l'escull el ciutadà i, com hem comentat, la taxonomia d'atenció ciutadana és una taxonomia orientada a comptar atencions. Per tant, ara de moment hi haurà una convivència i sempre intentant que el criteri, com dèiem, omnicanal, arribi també a aquesta taxonomia de cita. Molt bé. Ens pregunten aquesta perquè sembla un projecte fàcil i no ha estat gens fàcil, i ens pregunten quines han estat les principals dificultats a l'hora d'implantar la nova taxonomia. Jo crec que han hagut, com deies, no ha estat un projecte fàcil. Hem trigat un temps i fins i tot hem fet més d'un intent d'unificar i aquesta, per fi, és la que hem pogut finalitzar. Les dificultats, per una banda, és
posar d'acord a tots els departaments, a començar a pensar. Fins ara teníem la taxonomia molt pensada amb una mirada molt ciutadana, perquè, com dèiem, el ciutadà ha d'escollir dins d'aquesta temàtica i és el primer que decideix i classifica la seva atenció. En el moment que ho separem del ciutadà, potser aquesta gestió del canvi i que tothom entengués que la nova taxonomia no anava lligada perquè el ciutadà no l'haurà d'escollir en cap moment, va ser una de les principals dificultats. Posar d'acord a tothom, al final dir unificada, els primers que vam haver de posar d'acord eren els diferents canals que havien evolucionat. De fet, fa molt de temps ja es va unificar la taxonomia, després cada canal ha anat creixent amb necessitats diferents i cadascú ha fet el seu camí, s'han tornat a separar o a diferenciar aquestes taxonomies. Per tant, posar d'acord primer els diferents canals d'atenció, després posar d'acord a tots els departaments i, no sé, Laia, segur que alguna dificultat més. Després ens hem vist que vam acabar aquesta taxonomia i es va tancar pactada amb tothom, amb tots els agents, fa uns mesos. Fins ara ja ens havíem desalineat una altra vegada, per això aquesta aturada que deia la Laia i per això la necessitat d'aquest projecte de governança de la taxonomia, perquè ara qualsevol, mentre no sigui realment unificada i només estiguem utilitzant la taxonomia unificada, mentre hi hagi aquest període de coexistència, doncs la necessitat de no desalinear-nos de nou, de cada taxonomia que es doni d'alta ara, CQS en el 012 o en cita prèvia, trobar quina és la seva equivalència i anar mantenint aquesta base de dades d'equivalències perquè quan arribi el moment en què només hi hagi una, doncs tenir-la clara i alineada amb la resta de taxonomies. No sé si s'ha acut algun... Tinc una pregunta més, Si ja he parlat molt de les dificultats, hem arribat aquí, però mira, la Laura ens pregunta, diu, una trucada externa també s'ha de gestionar mitjançant la taxonomia? No sé ben bé què vol dir externa, trucada externa. La trucada, vull dir, externa al 012, externa una trucada. Totes les atencions que es produeixin en el canal telefònic s'han d'acabar classificant amb aquesta taxonomia. Així ho fa el 012. Si vol dir externa de que entra una trucada d'un ciutadà... Per exemple, algú que truca a l'arxiu, algú que truca... Tot el que entenguem que és atenció ciutadana. No es tracta de que les trucades que arriben a les centraletes dels edificis s'hagin de classificar. Exacte. Tot allò que entenem que és atenció ciutadana, per tant, tot allò que es produeix en els canals telefònics d'atenció ciutadana, principalment el 012, però també altres telèfons d'atenció ciutadana, sí que s'hauran de classificar sota aquesta taxonomia. Molt bé. Doncs una pregunta més, un segon, que això està sent molt emocionant, molt emocionant el tema de la taxonomia, perquè sembla mentida, però són aquestes qüestions que realment tenen un impacte en la ciutadania. I clar, la pregunta és, hi ha alguna previsió de posar intel·ligència artificial? Hi ha moltes previsions, si alguna cosa ja són previsions de posar intel·ligència artificial. Sí, per exemple, dèiem abans, a partir que transformem el canal de bústia de contacte, el ciutadà ja no haurà d'escollir quina és aquesta temàtica. Com farem això? Doncs ens recolzarem sobre intel·ligència artificial, que per a diferents proves de concepte que hem fet dona molt bons resultats, sobretot en temes de classificació. Ja hem fet algunes proves. Per tant, la primera classificació sí que es farà a través d'intel·ligència artificial. Sí que hi haurà agents que validaran aquesta primera classificació i la donaran per bona o no, també per anar aconseguint que aquesta intel·ligència cada vegada encerti més i aprengui com funciona aquesta classificació. Per tant, sí, i tant que hi haurà intel·ligència artificial que ens ajudarà amb aquesta classificació. I per puntualitzar, de fet, ja s'ha utilitzat intel·ligència artificial durant tot el projecte perquè a nivell d'anàlisi semàntic de les 3 taxonomies ja existents i la creació de la nova taxonomia també s'han utilitzat eines d'intel·ligència artificial. Per tant, sí, és transversal, és una eina que intentem utilitzar-la. Molt bé. Doncs són les 10, però si ens permeteu una pregunta, diu felicitats per la feina, llavors es preveu que pel 2027 ja estarem tots alineats?
Aquesta és la idea, no? Aquesta és la previsió, realment, que en el 2027, amb la incorporació de tots els canals d'atenció a la plataforma d'atenció ciutadana, estarem tots alineats i comptant les atencions sota la mateixa taxonomia. No veiem el moment de que això passi, però està tot planificat, tenim un full de ruta i ho volem aconseguir. De moment anem complint aquest full de ruta. O sigui que molt bé, és l'hora. Moltíssimes gràcies, Laia, Esther, per la vostra presentació i a totes les persones que ens han seguit a través del canal de YouTube. Moltíssimes gràcies i ens veiem a la propera. Que tingueu molt bon dia. Fins aviat.